Hola, bona nit. Primer de tot, agrair-vos als que us heu quedat agrair-vos el fet que puguem, diríem, alimentar aquest espai, diríem, de debat entre el que ha sigut veure un espectacle i fer-lo i poder parlar d'això, perquè és una que segurament no està prou explotat i crec que és bastant interessant. Jo soc en Xavier Martínez, he dirigit l'última peça que heu vist. Ell és l'Alícia Gorina, que ha dirigit la peça de Frontex, al mig, i ell és l'Antoni Puigvert, que ha vingut per ajudar-nos una mica a desgranar a nivell d'anàlisi, de pensament i tot el que hi hagi en aquesta obra. Llavors, suposo que, com sabreu, el Xavier Albertí, el director del teatre, va encarregar fer un text de 3 autors de diferents nacionalitats a partir del concepte de frontera. Llavors, cada un, suposo que com heu pogut comprovar, es va explicar a la seva manera, diríem. Va escriure un text sobre el que creia que podia aportar sobre aquest concepte. Llavors, una vegada tenim aquests 3 textos, va escollir 3 directors, un dels quals no ha pogut venir, que és el de la primera peça, la peça de Santa Cecília, que és Rafael Sprechelburg, però com que és argentí i s'han hagut d'anar a estrenar una cosa allà, doncs l'excusem que no estigui aquí. Llavors som jo i ella, que hem fet les altres 2 peces, i res, això. Jo suposo que el que seria interessant és començar a intentar entendre una mica què és el que hem vist des del punt de vista de les fronteres en les peces, en els textos i com ho hem anat articulant així a nivell escènic. Dir que la peça que ha dirigit l'Alícia, ja us ho explicaré ella, evidentment, però és d'un alemany, Paul Richter, i la que he dirigit jo, l'última geografia, és de la Lluïsa Coniller. Llavors, l'Antoni Puigvert, suposo que el coneixeu, però ell és no sé, jo ho dic a la meva manera, però un pensador, un intel·lectual, una persona que es dedica a alimentar des del punt de vista de l'anàlisi, de l'opinió, de generar opinió a nivell social, molt actiu. És poeta, és escriptor, però sobretot, almenys jo he seguit una mica pels seus articles i per les seves aparicions en múltiples mitjans de comunicació, diaris i ràdios i aquestes coses. Llavors, a mi em sembla que amb la seva manera, diríem, d'afrontar tot el que és l'anàlisi social, que és lúcida, serena i, diríem, prou, no, jo ho penso de veritat, poc incendiària, vull dir, jo crec que ens pot aportar una visió interessant, suposo, la seva visió de tot el que ha vist i del que li sembla des del tema de la frontera. No sé si pots començar a dir alguna cosa sobre el que et sembla i anem parlant una mica entre tots. Bé, bona nit, moltes gràcies per quedar-vos aquí a aquesta hora. La primera impressió, crec que potser vosaltres també la compartiu, és un cert desconcert. Estem davant de 3 textos que no són fàcils, no vol dir que siguin complexos de seguir, però que no és aquell teatre que d'entrada saps de què va, l'argument t'entra per vies més aviat lentes, a poc vas descobrint què està passant. Tampoc estem acostumats a veure teatre com 3 contes, és a dir, com 3 narracions. Parlo sempre en termes més literaris jo, perquè el món del teatre no és ben bé el meu, però estem acostumats a llegir llibres de contes, normalment d'un mateix autor, però també n'hi ha d'autors diferents. Estem acostumats a llegir novel·les i a veure obres de teatre que són equivalents a novel·les, és a dir, que tenen... Però, en canvi, assistir, com avui hem fet, a 3 peces diferents, encara que tinguin aquest pretext bàsic i essencial de la frontera, però que són molt i molt diferents. Aleshores, aquesta primera sensació d'un cert desconcert, el que jo crec és que desperta una gran atenció de l'espectador. Estem aquí molt més
pendents de l'obra, potser que en una altra circumstància, fins i tot que assistint a una obra d'un autor dels grans, vull dir, i reconegut, com per exemple Shakespeare, no? que també exigeix una gran atenció. Però aquí ens hem tots espremut a veure què estava passant i què ens volien dir. Així a vol d'ocell i molt ràpidament, a mi el que m'ha suggerit la primera obra, jo havia llegit els textos, també ràpidament, perquè no he tingut gaire temps, però els vaig llegir, per tant, jugava amb un cert avantatge. Tot i això canvia molt realment el teatre llegit o vist, realment és tant la interpretació com després el muntatge, que són tots tres esplèndids, doncs fan que tinguis que la lectura sigui molt diferent a la interpretació. Però vaja, el primer que té a veure amb un tema que tots coneixíem perquè va ser molt conegut, que és aquesta pintura d'aquest rostre de Crist ja una mica gastat, que una senyora espontàniament va decidir arreglar-lo i el va fer diferent, i sobre la frontera del que és art i el que no és art. Això ens ha quedat a tots, em sembla força clar. Així com ens ha quedat també l'aire una mica de farsa que tenia. Podríem dir que el gènere és el gènere de la farsa, situat amb un... Si no hi esteu d'acord, després ho comentem i naturalment tothom, no? Situats tots en un debat amb el llenguatge una mica diarreic que té la crítica contemporània i la teoria de l'art contemporani, que té un aire, no vol dir que no tinguin coses molt interessants, que de fet el debat és molt bo i és molt enginyós i fins i tot hi ha moments que és brillant, però té un aire una mica diarreic. Hi ha tota una exageració verbal per dir coses que són molt òbvies. La primera obvietat és per què neix l'art? Aleshores hi ha la posició del personatge femení, la professora, que defensa un art més espontani, més autèntic, més visceral, per això es remet a les cultures primitives, al Neandertal, de fet, i el professor, l'altre professor que posa tots uns límits, va marcant la frontera, no, compte, que l'art ha de tenir primer ha de ser acadèmic, ha de poder ser explicat, ha de tenir una intenció, en fi, etc. Hi ha tota aquesta discussió. Finalment, la interpretació que es podria fer d'aquesta primera part, d'aquesta primera obra, és que els llenguatges que fan servir un i l'altre, amb el personatge després del pare i de la noia que han suspès, i intervé, diguéssim, la realitat més espontània. Primer, la noia que s'ha cregut tota l'acadèmia i ha fet un treball d'acord amb el discurs acadèmic i la professora l'ha suspesa perquè no s'adiu en el discurs que ella fa, i el pare que introdueix tot l'element de la realitat i que parla ja més explícitament de la frontera entre Portugal i Espanya i fa tota aquella metàfora de tot el discurs que es fa. Està molt ple de referències, tots els tres textos. Ara, si m'allargaria molt a repetir coses, està molt ple de referències, però una cosa es pot concloure, i és que tots aquests llenguatges tan elaborats finalment acaben per no expressar el que és inefable, que és l'experiència humana en el sentit més autèntic. No serveix per expressar. I per això al final queda com tot una mena de diàleg de sords en què ningú acaba de poder comunicar amb l'altre. Per tant, tothom queda aïllat en el seu propi llenguatge. El llenguatge no comunica, sinó que separa. Això em sembla que seria el primer text. El segon text, que després ens l'explicarà, o potser que ens l'expliquis tu ara, perquè ell ha explicat una mica. Jo, dels tres, només voldria dir una cosa. No, de fet, no l'he explicat aquí, n'hem parlat abans, perdoneu. El segon text, jo, si hagués de triar el que més m'ha agradat, és el segon, per la quantitat enorme de suggestions que m'ha... No vull dir ni que sigui la millor obra, sinó com a text el que trobo més suggestiu, perquè dona la volta a moltes coses. Per d'entrada ens situa en un món en què
és molt al·legòric, o sigui, és com un text com una gran al·legoria. Entenem per al·legoria que hi ha tot un rosari de metàfores que van lligant una amb l'altra i que ens porten, que ens fan pensar en alguna cosa de la realitat, tot i que no és ben bé la realitat. El que representen és en una clau metafòrica. Per exemple, ens trobem la primera cosa sorprenent és que els blancs que estan a fora d'aquest món són els desgraciats, els malaventurats, els que voldrien entrar en aquest món. I els negres, que normalment en l'esquema nostre seria el contrari, els negres són els que estan en aquest món de confort, però és un món ple i dominat pel tedi, un món en què no hi ha la vida. I aleshores la vida és buscada de moltes maneres. Primer, la comunicació entre la parella no existeix comunicació en la societat, malgrat que s'organitzen moltes coses perquè la gent es comuniqui. No existeix l'alegria, que es reclama, a més explícitament, ni en el treball ni en la vida, perquè es fan les coses per no perdre aquesta seguretat, però no s'hi troba res més que aquesta seguretat i aquest confort. I es va donant voltes sobre aquesta qüestió d'una manera que ja m'ha semblat molt brillant i que, a més, ella ens explicarà, la directora, ens explicarà com s'ho ha fet, el simbolisme que té el fet que es vagin esborrant el tint del negre, que va apareixent en blanc i, per tant, es va esborrant la frontera de la qual es parla, una de les moltes fronteres de la qual es parla en aquest text. Ho he trobat molt suggestiu, és un text. I, finalment, el de la Lluïsa Conillera, que era potser l'única que jo coneixia abans d'haver-la vist i que ja en tenia notícia, diríem, i com m'imagino que també la majoria de vosaltres, els altres dos autors, m'han semblat tots dos molt bons, però jo no en tenia coneixença. Doncs el tercer text, d'entrada, potser és el que més m'ha fet pensar, tots tres una mica m'hi han fet pensar, en Beckett i tota l'època que jo, quan era jove, precisament és el que més ens cridava l'atenció, el teatre de l'absurd, diríem, Ionesco, Beckett, aquest tipus de... perquè estan allà a la carretera amb unes maletes, sí que sabem que porten diners i sabem que són corruptes, però d'entrada el text i a més és molt lent el tempo inicial, no sabem, són petites anècdotes que si veuen, que si no veuen, que si passen fred, que si no en passen, gairebé no es diuen res de veritat, profund, fins que hi ha un moment determinat que s'activa tot, que és quan comença a aparèixer la veritat dels dos personatges, la professora, que té un món amb uns alumnes, unes dificultats, unes pors, però que finalment expressa aquesta vida que té en contrast amb la vida del seu marit, que és un pobre corrupte, un pobre molt ric, però que per altra banda és un pobre home perquè té por del seu pare, és incapaç de ser ell, etc. I ho veiem. I la frontera aquí és la frontera entre la parella, que em sembla molt clara, la frontera social, però també la frontera moral profunda que els separa en ells dos i que els separa també de la vida, perquè cap dels dos pot viure la vida profundament. De manera que tots tres textos a mi m'han semblat molt suggestius. La posada en escena, tots tres, m'ha semblat meravellosa, de tots tres. L'escenografia molt i molt suggestiva i a la vegada veus com dona continuïtat al conjunt, ajuda molt a tenir una certa consciència del conjunt. I vaja, m'ha semblat tot molt brillant i ara espero que ells ens ajudin a aclarir les dues. Crec que està molt... És una llàstima que no sigui l'autor argentí, però les dues peces que tenen més contingut simbòlic i més profund, més càrrega, no tan intel·lectual. El primer és molt intel·lectual, una discussió molt intel·lectual. En canvi, els altres dos tenen molta càrrega simbòlica i metafòrica i volen suggerir moltes coses i està molt bé que hi siguin ells perquè ens ho aclareixin una mica. Moltes gràcies i molt interessants totes les explicacions i impressions personals que has tingut veient l'obra. I, l'Antoni ha explicat moltes coses, però potser estaria bé que us expliqui una mica qui es fa el Richter,
que és el dramaturg de Frontex, perquè segurament és desconegut per tots vosaltres, i una mica quin és el seu món, què és el que és particular d'aquest text i llavors on nosaltres hem volgut posar-hi l'èmfasi. Fall Richter és un dramaturg alemany contemporani que té 44 anys, o sigui, és una mica més gran que jo. És resident de la Schaubühne, que és el Teatre Nacional alemany, podríem dir, i des de l'any 2000, o sigui, fa 14 anys. I és un dels grans noms de la dramatúrgia alemanya. El que destaca més quan llegeixes les seves obres, que n'he llegit bastantes, no totes, però un nombre important, és que ell té un sol tema, o té un tema principal en el qual centra tot el que escriu. I aquest tema és analitzar les forces de poder, que són les forces econòmiques, i veure com influeixen sobre les persones, o com impacten en les persones i en les relacions interpersonals. Aquest vindria a ser una mica el seu tema. Es va desenvolupant de diferents maneres, posa les mirades en un cantó o un altre, però vindria a ser el tema principal. En aquesta obra, una de les característiques que la diferencia de les altres obres seves és que posa la mirada només en el cantó de les persones i no de les forces econòmiques. No en sabem res d'aquesta gent que els vigila, que els mana, que els governa, no en sabem res. És totalment... Ho veiem a través del que ells expliquen, però no tenim ni idea de com són. I veiem només com aquesta vigilància els afecta a ells. Això és bastant important per mi perquè en la proposta que hem fet de posada en escena i la lectura que hem volgut fer i la mirada que hem volgut posar ha anat molt centrada en intentar penetrar en la intimitat d'aquests dos personatges que vindria a ser la intimitat del sistema. Ell és molt crític amb el sistema capitalista i neoliberal, el que fa en totes les seves obres és una crítica a aquestes forces econòmiques que ens imperen. I... què? Perdó. I el que hem volgut molt és entrar en la intimitat del sistema, és a dir, en la intimitat dels dos personatges. Per això aquesta cosa tan obsessiva de col·locar-los en el llit. Ja des del principi, de fet, el text original està situat en una sala d'estar i nosaltres ja des de l'inici vam dir no, ho volem situar en el dormitori, en el lloc de la intimitat de la parella. I vam començar aquí. Un dormitori buit, a més, ens interessava molt que fos una habitació buida perquè l'habitació per nosaltres projectava una mica el subjecte, la individualitat, una mica les nostres habitacions són el reflex de nosaltres mateixos i justament volíem fer una habitació buida perquè transmetés una mica aquesta buidor interior de les persones. I dintre de l'habitació, a més, mica en mica, quan avançaven els assajos, vam veure que ho havíem de col·locar en el llit, que era molt important, que el llit és quasi un tercer personatge o és on es posa en evidència la incomunicació que hi ha entre ells dos i és l'espai més fort en una parella, més simbòlic. Això per una banda, això de la intimitat. I per l'altra, també volíem emfatitzar una mica la lectura política perquè sí que és veritat que se situa en les persones i en les forces econòmiques, però el text es titula Frontex i Frontex també està bé, si no ho sabeu, que us ho digui, és l'organisme de la Unió Europea que controla les fronteres. Llavors, ens semblava important posar una mica d'èmfasi en aquesta crítica més política i que quedés clar que estàvem parlant que aquesta comunitat on ells dos viuen és una metàfora de la Unió Europea i de tot el sistema capitalista, però molt especialment de la Unió Europea. I d'aquí ha vingut la proposta de l'intercanvi de rols entre blancs i negres, que això és una proposta de direcció i no del text. I ens ha portat a modificar una mica el text, només amb 3 paraules, però són 3 paraules molt importants, que són 3 vegades que diuen blancs, que és una incorporació nostra, perquè quedés clar que no són uns negres rics, sinó que realment hi ha un intercanvi de rols. I llavors l'Antoni està preguntant sobre el desmaquillatge i és una cosa que ens pregunten bastant sovint i crec
Hi ha diversos motius pel qual hem optat per aquesta descomposició del maquillatge. En primer lloc, hi havia una voluntat d'emfatitzar molt aquesta penetració en la intimitat, i per això en un moment de l'obra es despullen. És com una manera ja d'exposar-nos completament enfront del sistema. I aquest despullar ens agradava que, a més, fos tan bèstia que fins i tot despulléssim la pell i els hi traiéssim la pell. Això per una banda. Per una altra també hi havia la cosa de, ens hem inventat tota aquesta comunitat de ciència-ficció, aquest món de ciència-ficció on els negres són els blancs, etc., però ens traiem el maquillatge per ensenyar que en el fons estem parlant dels blancs, dels negres, o que és igual, que és una mica el que comentava l'Antoni, aquest trencament de la frontera, que a més hi ha un punt que ja no se sap si estan a dintre o estan a fora, perquè és tan salvatge la imatge que tenen d'ells dos despullats que ja es trenca una mica això, que sembla que no se sap si estan a dintre o a fora. Aquestes dues coses, i la tercera també venia pel fet que en l'obra es posa en evidència la pròpia teatralitat quan el personatge de la dona diu que li han tallat una frase, i el que volíem una mica era trencar la teatralitat i ensenyar tota l'artificialitat del que nosaltres havíem construït, que té a veure amb el món artificial on ells viuen en la comunitat. I llavors, si trenquem tot l'artifici, també trenquem el maquillatge. No sé. És una mica aquestes tres coses les que teníem en el cap. Després n'hem sentit altres, vull dir que molt oberts. Crec que és una proposta bastant suggerent perquè tothom hi pugui veure altres coses, cosa que també era una de les apostes. No sé, m'he enrotllat com una persiana. Sí. O sigui, jo en aquesta obra el que he vist és que també crec que per llargades és la més llarga. Aleshores, hi ha un moment en què, bé, ara que són aquí els actors sensacionals, extraordinaris, perquè a més han sabut expressar això que crec que és molt difícil, de passar d'un moment pràcticament hieràtic, que és l'inicial, que gairebé són inexpressius, a passar a treure tota la vitalitat que porten a dintre. I la transició és molt lenta, però es va fent i ja gairebé no recordes, però al final s'hi torna una mica aquell punt inicial que és tan desconcertant. Però jo he arribat un moment en què hagués dit l'obra ja estava, que és quan ells estaven al llit, i això no me'n vaig adonar quan vaig fer la lectura, potser perquè era massa ràpida, però en canvi aquí llavors hi ha tota aquesta segona part, que és quan ja apareix tot el tema del teatre i apareix tota la visió, la disconformitat que tenen ells dos, que jo la trobo molt interior. És que tu insisteixes en la cosa política, veig, però jo trobo que té una força interior cada un dels personatges extraordinària, però jo m'he quedat molt meravellat de l'autor des d'aquest punt de vista. Sí, de fet, jo crec que és important que hi hagi la segona part. En realitat, sé que hi ha un moment que sembla que s'hagi d'acabar, però crec que la segona part és bastant important per donar-li més sentit a la primera, perquè en la primera part és una construcció molt artificial, per això és tan hieràtic i tan rígid, i jo crec que aquesta artificialitat és molt volguda, és perquè estem ensenyant aquest món artificial on viuen ells, que és quasi una ficció, i per això hi ha els riures enllaunats que encara ho exageren més. Viuen en un món de cartó-pedra, de mentida, i crec que és molt important que això després es trenqui i que veiem què hi queda a sota. Un cop s'ha desmuntat aquest artifici i s'ha desmuntat això, el que queda són dues ànimes en pena. Però amb molta... Crec que sí, que amb molta profunditat, sí. I després també hi ha una cosa que potser és una mica més difícil d'arribar-hi, però crec que hi ha una cosa molt important en el personatge de la dona, que és el seu límit entre la bogeria i el seny. I crec que té a veure una mica amb una frontera més psíquica, que jo crec que també és important. Hi havia alguna cosa d'aquesta comunitat i aquesta frontera que ella s'entesta tant en defensar, té a veure amb una por psíquica d'ella. Aquest mur és la seva frontera també entre la bogeria i la cordura o el seny.
Sí, i per això està tan entestada en que la porta estigui tancada, perquè li fa molta por caure en la bogeria, que és qui es queda exclòs de la societat, no? Perquè sí, jo crec que també hi ha aquesta crítica en aquesta Unió Europea de la lliure circulació, on moltíssima gent hi queda totalment exclosa del sistema. Però sí, és molt important. Sí, a ser exclòs, a quedar-se fora del món. Per acabar dels personatges, o sigui, una de les coses que més m'ha agradat, que m'ha fet pensar quan jo estudiava literatura, me'n recordo que quan estudiaves el Quixot, doncs s'explica, que és així, que el Quixot és un idealista, l'altre és un realista absolut, i aleshores al llarg de les dues parts de la novel·la es produeix el procés que el Quijote es torna sanchiza i el Sancho es torna quixotesc, fins al punt que al final, quan el Quixot aquí a Barcelona, precisament, pren el seny en l'última derrota, aleshores Sancho no ho vol. No vull que siguis una persona normal, vull que siguis... Hi ha hagut un moment molt brillant en què ella, que és la pragmàtica, la que es vol conservar, es torna idealista, que és tot quan parla del teatre. És l'únic moment que es revela. És molt bo aquest moment. Després ella torna a la seguretat perquè, això que dius, aquesta frontera, però intenta saltar-la, aquesta frontera. Això m'ha agradat molt. Igualment que ell, que comença tan hieràtic també, s'acaba, i per tant, perquè en el fons sabem que està a disgust amb el tedi d'aquesta vida i voldria una altra vida, es revela, però acaba també conformant. Així que tenen un procés que és molt d'agafar el paper de l'altre, deixar-se un a l'altre i l'altre a l'un per acabar tots dos una mica en l'absurd del límit. No sé què et sembla això. No, em sona molt interessant i sobretot el tros aquest del teatre, de fet, és com bastant important, crec, per mi, perquè l'obra és molt fosca. Per mi ha sigut molt descoratjador fer-la perquè realment hi ha molt poca llum o zero llum i molt poca esperança i llavors és bastant dur de portar, això. Però crec que en el teatre és l'únic lloc on hi ha llum i és l'únic moment en el que ell es revela al sistema, és fent l'obra de teatre. I crec que l'única llum que hi ha en l'obra, en realitat, és el fet que sigui una obra de teatre, que estigui aquí davant i que hi hagi algú que li agradi o li expliqui alguna cosa. I aquí hi ha la llum, per mi, de la peça. I per això crec que és molt important quan ell es revela. Perquè Richter confia molt en el teatre, com a espai crític i com a espai on és possible que hi hagi un canvi. No confia en els mitjans de comunicació, per exemple, gens. Però sí en el teatre. I per això, per mi és molt important aquest punt, perquè és molt difícil fer un espectacle on no hi ha esperança, o és molt dur, però crec que aquí és on està la llum. Bueno, suposo que jo parlo una mica de geografia, que no gens menys, és un espectacle també bastant poc esperançador, una peça. Jo crec que l'espectacle en global, ara estàveu comentant això, tendeix una mica a anar a un punt fosc, ja sigui de l'individu o ja sigui de lo que és la societat o fins i tot la civilització en la que vivim. Però bueno, és així com ho han escrit ells i en certa manera suposo que des de la perspectiva de la direcció hem intentat sí, jo ara, ella deia això del teatre, hem intentat, jo també en el meu cas, aferrar-nos al teatre, fins i tot com a llenguatge, per poder, diríem, intentar trobar una mica de llum en això. Jo ara us comentaré al final amb què argumento això del teatre, però abans sí que m'agradaria parlar una mica del text i de quina és la foscor i aquesta mena de cosa críptica que té el text, que suposo que ja haureu notat. Jo crec que el text de geografia, ja des del títol, geografia, ja et comença, o sigui, et posa en la situació, diríem, d'haver de dibuixar un mapa o d'haver de traçar unes línies i com aquestes línies generen una mena
els matisos identitaris, no? Que en el fons crec jo que és on el concepte de frontera, un concepte en certa manera molt concret però molt ambigu, és el que defineix el que seria la identitat, no? Ja sigui una identitat nacional, una identitat interior, individual, una cosa que separa una altra és una cosa que separa dues identitats. A mi m'agrada veure-ho des d'aquí, almenys. Llavors, en la peça de geografia, aquest mapa és com, així a nivell global, és com una mena de mapa moral sobre la corrupció. La corrupció, ja sigui sociopolítica, ja sigui una corrupció individual, interior, psicològica, ja sigui fins i tot una corrupció cultural. Jo crec que és evident que hi ha dos personatges, la història, la que viuen, el relat d'aquesta peça, són dos individus que es dediquen a evadir diners del país i aquí és evident on veiem el que és la corrupció des del punt de vista sociopolític, de com uns diners creuats entre un país i un altre, uns diners en un país són en negre i en un altre país, el país veí, ja són diners legals i com és tan senzill com agafar una maleta i emportar-te-la cap a Andorra i que allà tinguis els teus diners. Algo que ja sabem, o el que suposa això a nivell moral. Llavors, que crec jo és on aprofundeix veritablement la peça, com hi ha una corrupció individual, interior, d'un matrimoni, d'una parella, i que cada un representa un tipus, diríem, de corrupció. Un seria la corrupció més activa, l'individu corrupte perquè en certa manera es beneficia de ja sigui estructures familiars o institucions, vés a saber, d'on té molt diner, on té la capacitat de tenir molt diner i s'aprofita d'això activament i es dedica a ser corrupte, a perpetrar actes corruptes. I com hi ha un altre element, que és un altre element corrupte, que és el cas d'ella, que seria una víctima col·lateral. La víctima col·lateral, perdó, jo crec que és una de les coses interessants d'aquest text, veure com algú que no se sentiria o no es veuria mai en un cas de corrupció, per una raó, potser en aquest cas efectiva, vés a saber què és, esdevé corrupte. Una persona que era una mestra d'escola, que tranquil·lament feia les seves classes, doncs, precisament per acostar-se a això que dèiem d'una corrupció més activa, doncs, es va perdent una mica la seva identitat, va perdent una mica les seves arrels, aquesta puresa, i es troba en un lloc sense sortida, del qual no pot sortir. I llavors això mateix passa plantejat en l'obra que jo des del punt de vista de la corrupció cultural, una frontera, diríem, com temporal en la que ja no som capaços, que és quan ella fa el discurs final, diríem, la classe que us ha fet a vosaltres, com ella està intentant plantejar el que és la corrupció des del punt de vista cultural, com ens hem oblidat una mica, en certa manera, del que eren els nostres mites fundacionals, en aquest cas la mitologia clàssica, i com això ha anat, a poc, no sabem en quin moment, ha anat, diríem, deixant pas a la mitologia moderna, contemporània, que seria aquesta mitologia més neoliberal, en la que ja no necessitem explicar-nos les coses des de les nostres arrels culturals, tot i que és evident que en aquest text, quan fa la classe, és evident que ens les continuen explicant, perquè el mite de Sísif o el mite d'Ariadna continuen sent al·legories fins i tot de les coses que ens passen a nosaltres. Vull dir que en aquest cas sí que té un punt d'esperança en el que et diu, doncs a través de l'educació sí que potser podem recuperar les nostres arrels, però jo crec que amb la manera en què acaba l'obra, que és primer de tot que arriba ell i el seu discurs és una broma, aquesta revolució a Andorra, aquesta revolució impossible en un país en el que sembla impossible que hi hagi una revolució, i a la manera en què acaben i marxen els dos personatges jo crec que et deixa una mica, perquè ella marxa amb 2 maletes plenes de diners, vol fugir d'aquesta corrupció interior que té, però en realitat s'emporta els diners. Un gest molt simbòlic és que llença les seves calces, llença la seva intimitat, el seu món interior, allà on ella, diríem, se sentiria més pura,
i ell, diguem, l'endemà tornarà a casa seva amb la seva mare, que li haurà fet el dinar a taula i l'estarà esperant aviam si realment ha pogut blanquejar els diners o no ha pogut blanquejar-los. I com si fos un nen petit, si no els ha blanquejat segur que li fotrà la bronca i ja fins a la següent. Jo veig molt oportunament l'Antoni parlava de Beckett i aquestes coses, llavors jo una proposta, la meva idea així a nivell més des de direcció va ser... Jo sempre que llegia el text tenia la sensació que els veia com... Em venia molt la sensació del cinema negre americà dels anys 40, en la que sempre veia dos personatges liminals que estaven fugint de la societat, estaven sempre en un nivell d'il·legalitat constant, fugint en espais desconeguts, en llocs que no se sabia exactament on eren, fronterers, i pensant en el que significava el cinema negre americà als anys 40, que era un cinema que servia veritablement per atacar el sistema, per denunciar la corrupció del sistema en aquell moment, sempre em venia com de gust fer aquesta petita extrapolació a el que podria ser el teatre avui en dia, que aquí, concretament, que el teatre pot ser alguna cosa en el que veritablement puguem denunciar i puguem generar aquest debat que es pot generar ara, amb coses que passen realment a la nostra societat, perquè és evident que aquestes coses passen. I m'agradava donar-los aquest aire de gàngsters de dos personatges que estaven perduts en un no-res, que lliga molt bé amb el que deia ell, aquestes coses beckettianes que evidentment són referents de la Lluïsa, que és bastant clar. Dos individus que no tenen nom, que són ell i ella, que estan en un espai que no se sap ben bé què és, que sí que és una carretera però que és un no lloc, que és un espai en el que no els podem ubicar, dos individus que estan perduts i que a l'espai veritablement els condiciona molt i els condiciona gairebé en un nivell que perden la consciència gairebé del que són, precisament pel propi espai, l'atmosfera. Jo crec que és una mica això. Sí, de les coses que més m'han, ara de la posada en escena, quan ella esborra les línies, això és molt interessant i té una explicació molt del personatge. Després l'altre que això és més del text, però que és quan ell fa la broma. Ell només pot trencar amb la broma, això és una característica molt contemporània, l'humor com a mecanisme no diguéssim, fent servir el de l'Umberto Eco, no com a provocació als déus, sinó com a entreteniment, com a desfogament, desfogar-te amb l'humor, que és una característica de la cultura actual. Però, en canvi, hi ha un moment que jo pensava, potser està temptat a fer una ruptura, enganyar, no tant fer una broma, sinó enganyar el pare i fugir, que també podia tenir aquesta petita interpretació, però en tot cas ell queda molt clarament atrapat i ella hi queda també, però no tant, perquè té aquesta voluntat de ruptura amb aquest símbol. És així? És així, clarament. Jo, encara que el text sigui desesperançador i crec que és evident, sí que entre el que seria una hipotètica revolució a Andorra, que és una farsa i que és una cosa impossible, que en realitat et podria portar a el que ha estat la història. A la història hi ha hagut diverses revolucions. El propi text fa referència a la Revolució Francesa, revolucions en les que hi ha hagut un moment en què, clar, és tan corrupte el sistema en què el que és, diríem, el poble es rebel·la i diu, bueno, això ho hem de destrossar tot. Això seria una opció, però clar, en aquest text plantejada a Andorra és ridícula i és impossible. Llavors, quina és l'altra opció? És l'opció d'ella. Ens aferrem a l'educació, que seria, si realment hi ha alguna cosa a fer, seria, encara que soni frívol, però mantenint la geografia i la història, mantenint aquestes assignatures i intentant recuperar i sobretot reaprendre tot allò que no sabem, perquè és molt possible, segurament, i que vull dir que dels propis mites dels que parla la classe que fa ella, molts ni els sabem reconèixer en el seu moment, ens sonen, però no sabem, vull dir, segurament alguns sí, però precisament per això la classe està tan referenciada i passa per 5 o 6 mites importants i que veritablement són definitoris del que és la nostra cultura.
Està fet d'una manera a la classe que les referències són difícils de captar en un moment. Si ho has llegit abans i ja tens clar, perquè llegir pots tornar enrere, no? En canvi, en l'obra de teatre no pots. I que és una classe molt sintètica, amb totes aquestes referències mítiques, no? Però el que passa que realment el personatge d'ella és molt ambigu, perquè ella intenta trencar la frontera però acaba atrapada d'alguna manera per la frontera. I per tant la classe queda una mica invalidada també, no? En certa manera, no diríem? Sí, tens tota la raó. No et puc dir que no, és ben bé així. Vull dir, el text, o sigui, l'atmosfera que crea aquest text i que jo he intentat crear escènicament és això. És una ambigüitat i a mi m'agrada el concepte de no lloc, és un de no espai, d'indefinició i inconcreció, que segurament, bueno, ja que això és també el meu punt de vista, però és on potser estem en aquest sentit, no? Clar que es poden fer coses, però vull dir que el text diríem com que situa i planteja estem aquí, estem on dos personatges no acaben de saber ben bé on són, ni veuen llums, no saben si són cotxes, si són avions, si són imaginacions. S'han de definir, sí, clar, perquè tenen una crisi identitària, clarament. No sé si teniu ganes de preguntar coses per fer una mica més així a nivell de... Sí, o d'intervenir, exactament. Allà sembla que teniu un micro, si voleu. Jo volia dir-vos si és molt difícil la coordinació dels tres directors o aneu prescindir... Gran pregunta. La contestarà l'Alícia. No, tot teu. Tu vols la teva i després dic la meva. Bueno, realment difícil per mi no ha estat complicat. Vull dir que hem tingut, ens hem avingut superbé, tot i que hem tingut una dificultat a l'hora, diríem, de concebre l'espectacle globalment. Hem tingut sempre el dilema de si havíem d'entendre aquest espectacle com un conjunt. Si és cert, sempre he dit jo que té el títol de Fronteres, que hi ha uns actors que transiten per les diferents obres i hi ha una escenografia, diríem, que vertebra tot això. Llavors ha sigut una mica sempre partint claríssimament que els textos són tres llenguatges diferents totalment dispars, diríem, i assumint això hem intentat sempre remar a favor de crear alguna cosa. Això ha sigut una complexitat. L'hem resolt així. Des del principi una mica sí que vam deixar-ho, segons el que jo entenc, ho vam deixar una mica governat més pel concepte escenogràfic. Hi havia un concepte escenogràfic i llavors tot girava al voltant d'aquest concepte. Si us heu fixat, vam tenir una mica de debat i de discussió sobre com havien de ser les transicions, que veritablement donaven el llenguatge global. No sé si hi ha la sensació d'espectacle global o no, però bueno, vam estar amb això, sí. Sí, jo precisament això volia destacar-ho, que es veia una globalitat, encara que hi havia unes diferències grans entre els tres textos. Llavors, jo volia felicitar-vos per l'atreviment i la gosadia de posar en escena aquestes obres i saber-les interpretar tan bé, vull dir, trobar persones que assumeixen aquest paper tan i tan bé. Penso que el segon text, el de Frontex, és difícil i penso que l'heu resolt molt i molt bé vosaltres dos. Us felicito. No, només confirmar el mateix que deia el Xavi, crec que més o menys era el mateix. Crec que vam posar sí que vam debatre al principi si intentàvem fer un espectacle o realment tres diferents i vam optar per l'opció d'intentar que hi hagués alguna cosa en conjunt, i llavors vam posar una base que era l'escenografia comuna i a partir d'aquí cada director ha tingut llibertat de muntar la seva part cap on ha volgut. Llavors no ha sigut difícil a nivell de treballar en equip, però sí que cadascú té el seu món i la seva manera d'entendre i de fer teatre diferent, i crec que molt diferent tots tres. I això
potser es nota, però és inevitable que sigui així. I de fet ja ens hem donat aquesta llibertat. Home, és enriquidor també. Sí. I dels 3 directors, és a dir, veu ser assenyalats pel director del TNC, o com va anar això? Com se us va adjudicar els 3 directors? És un encàrrec de la direcció artística del Nacional. Però vau ser adjudicats a dit, cada director? Sí, cada director ens van encarregar ja del text i sí. Molt bé. Sí, trobo que jo us felicito també, perquè a mi el concepte de frontera em té motivada ja fa anys i m'ha agradat molt ja l'explicació. Em falta acabar d'entrar dins amb el programa demà, però penso que ha anat molt bé aquesta tertúlia perquè sí que s'aclareixen conceptes i situacions que, clar, són 3 obres que estan plenes de simbolismes, no? Però us felicito a tots, de veritat. Gràcies. A mi m'agradaria comentar amb això que acabes de dir, que crec que és interessant, almenys per com jo veig el teatre, que el teatre no és només anar a veure l'obra, sinó poder parlar d'ella. I si es pot precisament parlar d'ella trencant la frontera entre el que són els espectadors i els creadors i gent que pot aportar coses des de la seva capacitat, doncs, jo crec que veritablement és molt bo fer-ho. Sí. Jo us volia dir una cosa que la setmana passada, en el col·loqui de la setmana passada, ja la vaig pensar, però que ara la reafirmo, que els directors joves, doncs sí, més joves, o menys grans, no, vull dir, menys prolífics, menys experts. Sí, no, els que no sou tan significats, o sigui, no sou tan coneguts, doncs quan presenteu l'obra, a mi personalment m'agrada molt més. O sigui, a mi em dóna la impressió que la sentiu més, que la viviu més i si més no la sabeu transmetre millor. O sigui que volia dir-vos-ho perquè ja us dic, la setmana passada, els consagrats, sí, ens els estimem molt i tal, no? Però, en canvi, jo me n'estic adonant d'això, no? Que us hem de potenciar. Gràcies. Estic molt d'acord amb això, fins al punt que he de confessar que jo tinc una certa tirria al teatre, perquè d'haver-hi anat molt de jove i parlo del principi del lliure, que és quan jo era jove i que anàvem tots a veure-ho tot, etc. Hi havia un moment determinat que trobo que, no direm noms, que hi ha una generació que és la que consolida el teatre i que el fa tan de moda en català, etc., que hi ha molta cosa que a mi em semblava gratuïta, no justificada, molt ornamental, molt a la recerca d'un impacte, gairebé diria també amb elements de nou ric, i que no tenia justificació. I en canvi, les 3 peces d'avui, que són difícils i que tenen profunditat, han estat molt ben presentades i quan ho sentia parlar jo també pensava, es nota que està tot perfectament calculat, no hi ha res arbitrari, al contrari. I això jo crec que té raó, és un canvi generacional. Vosaltres no esteu en aquella onada, potser és la crisi econòmica que ho ha portat, no esteu en aquella onada del teatre, diguéssim, de nou ric, que no sé, ara diré a veure si... No diré noms, però sí. Per exemple, recordo una peça de Shakespeare en què hi havia un piano de cua enmig de l'escenari i que només servia per tocar una vegada una cançoneta, que podia haver fet, no sé, una guitarra o res. I en canvi aquell piano de cua allà mig, jo pensava, però això què hi fa aquí, no? I no hi tenia cap valor, no tenia cap funció, no tenia cap... I vosaltres, en canvi, és tot el contrari, és intenció, recerca de sentit i de fer que aquell text tregui el màxim de suc. Jo també us felicito per aquest punt. Gràcies. Esperem no perdre-ho.
Jo més això que aquesta senyora, penso que l'elecció dels directors estan en funció d'una planificació també molt concreta, perquè cadascú se li ha donat, penso jo, segons la seva trajectòria, l'obra que semblava que podia anar més a la seva manera de funcionar, de fer, no? I crec que amb això hi ha hagut també una gran, diguem-ne, planificació, no s'ha fet així massa de forma superficial. I a Rafael Espejel-Gurt, per exemple, que és l'únic director i autor que s'ha sentit, no sé si és la primera vegada que vaig aquí, també no sé qual. Hi ha hagut una sèrie de persones que, vull dir, que s'han triat d'una manera molt específica, no? Perquè si penso que els tres textos s'han buscat tres persones que semblava que lligaven amb cada text, no? Per poder donar vida i consistència. El director del TNC trobo que, a més, per exemple, ara estan fent aquests programes de mà que dona contingut. És cert. I això ve molt bé. És fer arribar el teatre més a l'espectador, no? I sembla que el teatre ha de ser també hereditari. Coses que potser no les entendríem i no que... És educar a l'espectador. Exacte, així mateix. I així tot agafa més competències. Els col·loquis també, som manites, els col·loquis. I sempre creiem molt més partit perquè llavors, esclar, és molt més ric. És com si veiessis moltes obres. Clar. Hola, jo volia preguntar per aquest piano que teniu aquí, que no ha sonat amb tota la nit, però en canvi bellugava molt. M'ho podeu explicar per què servia? Bueno, probablement ho hauria de respondre l'escenògraf, no? Però no. Aviam, això suposo que funciona com a element simbòlic que uneix clarament el que són les tres peces. Sempre la idea amb l'escenografia, amb el Quim Roy, va ser plantejar, diríem, com si estiguéssim en una mena de magatzem de teatre on hi havia tots els elements de diferents coses. En aquest cas estan molt a l'inversa perquè es veuen com si estiguessin del revés, no es veuen els plafons al revés, coses mig en desús que estaven per allà tirades. Llavors, I és el darrere, diríem. Sí. Llavors, per no moure-ho tot, precisament, per no canviar el decorat cada vegada, tenint en compte que cada peça tenia una lectura espaial molt diferent, ell suposo que va pensar que havia d'haver un element simbòlic que movent-se transformés cada peça. En el primer cas serveix per fer de sostre per que és generar un interior a la vegada que té en aquest nivell, diríem, de simbòlic de que hi ha aquesta llum divina que arriba per dalt en relació al que s'està parlant i tot això. Llavors, amb ella es converteix en finestra, que el que fa és acotar-ho i generar un interior. Jo crec que precisament aquest element ajuda molt a fer el viatge que fa l'obra en general, que és d'anar a un interior, a un exterior, que és un interior d'una casa, d'una cafeteria francesa, en la que estem en un lloc tancat, a un lloc que continua sent un interior, però en la que ja hi ha un exterior que comença a generar una força de fora cap a dins, i a la peça final un exterior total. Llavors, com que cada director li va demanar en funció de la seva peça, les seves necessitats, jo en el meu cas li demanava una cosa que el forçava molt a plantejar-se com havia de ser un exterior al final. Jo li demanava immensitat, tot el contrari que els demanaven als altres, que era concreció. I llavors jo crec que amb això es justifica que ell va aconseguir, diríem, com a través només d'un element mòbil, que és evident que té la seva estructura, però en realitat és un motor amb dos d'això, fes, diríem, el que és la transformació de cada peça. No sé si et justifico. I l'arbre que ha sortit projectat al fons? Al final. Al final, en realitat és aquest arbre, el que passa que quan tu li projectes un foco, et fa l'ombra allà. Llavors aquest arbre, a l'última peça, que a més té un referent molt bacatià, vull dir que és un arbre que està aquí al mig, no se sap ben bé què hi fa,
al principi, o sigui, tota la peça està il·luminat i fa una ombra negra quan es veu a vegades. Doncs suposo que l'il·luminador, en aquest cas, ha posat una il·luminació final com per donar una certa esperança a el que és tota una obra fosca i realment ho va fer així. Vull dir que és una cosa en la que en algun moment vam comentar. Jo, personalment, vaig tenir el dubte de decidir-li que preferia que el tragués o no, però bueno, s'hi ha quedat. Vull dir que... Pots dir l'ombra quan hi ha els colors? Sí. En el salut, és en el salut, això. Sí, sí.